Benvinguts, amics i amigues viatjaires, a l'oanyada de Tarrambori de la ciutat. Aire pur, menys contaminació luminosa, més seguretat, contacte directe amb la natura. Parlam de la vida en la muntanya. Per aquests i d'altres motius, la vida en la muntanya ha passat a ser la favorita de força gent. Avui, en Amics Viatjaires, us apropam a un petit poble de muntanya en saber com viuen els seus vecins i vecies. Dedicam la nostra vida a ensenyar el bestiar, juer, vaques, braves i ovelles, les condicions d'aquest bestiar viure en la muntanya i en aquests peixos que són els millors. Nos cau este perseverants. Com ha dit Gerard Reperberi, vau més amb que trote que si vau que dormís. Juer, si vaus, cabales. Brave! Carles Garde! Viure a la muntanya ens permet treballar les nostres terres de cultiu. Una agricultura a treball pendent tot l'any, especialment en l'estiu, que és quan cau aprofitar més el bon temps. Com ha dit Gerard Reperberi, Nostra Senyora d'Agost passada era terra gelada. Adelà de nostres guards semiam cereals com a millor. Com ha meixat en aquests flux? Adelà tien tot everywhere. Viure a la muntanya ens permet gaudir dels esports d'hivern, muixaute esquí d'uns i esquí alpin. Adelà auem estació a pocs quilòmetres de casa. Us apuntats? Rebrem més abans de pujar a esquiar, cau campar temps. Com ha dit Gerard Reperberi, nun curvissun capet, nun demà dia veig. La codina de muntanya és ja des més apreciades. Quan érem mos cauam en plats de quillera. Avui toque olla, amb productes de proximitat del nostre guard. Volets tastar-la? Com ha dit a Reperberi, a manca de pries que menja granyus. No nos cal desbremar les petites escoles de muntanya. Hem pocs mainatges i mainades. També els mestres sembla la meva família. I com ha dit Gerard Reperberi, en pot petit que hi era bona confetura. Amics i amigues viatjaires, atau finalitzem el nostre programa d'avui sobre la vida a la muntanya. Vau la pena deixar la ciutat? Pesen més els avantatges o els inconvenients? Tregueu vosaltres mateixos les vostres conclusions. Ens vedem l'eu.